S'ha fet la valoració definitiva de la Fira Orígens d'aquest cap de setmana passat després d'acabar de consultar els qüestionaris fets per visitants i expositors. De manera general, la valoració és molt positiva. Com a dades a destacar, s'ha arribat a més de 38.000 tiquets de testeig malgrat que el nombre de visitants és similar al de l'any passat i es consolida la dada de que gairebé el 50% dels visitants són de fora, i que es comença a notar un altre cop el turista francès. L'ocupació hotelera també ha estat la gran beneficiària amb gairebé el 100% d'ocupació. El regidor de promoció municipal de l'Ajuntament d'Olot, Estanis Vayreda, ja ha confirmat una tercera edició de la Fira el 2014. Feu la valoració ja definitiva de la Fira Orígens, tot i la primera valoració que us vam fer el diumenge al vespre, tenim ja dades no només definitives de visitants i testets, sinó que hem buidat les enquestes que fem els expositors i també les enquestes dels visitants. En quant a visitants, estem al voltant dels 7.000 visitants, igual que l'any passat, aproximadament. Aquí hi ha visitants amb entrades, llavors hi ha les invitacions, però ens movem al mateix nombre, on sí que hem fet un salt espectacular amb els testets. L'any passat vam fer, em sembla, 27.000 testets, i aquest any, inicialment us havíem dit més de 30.000, fet el recompte final són 38.000 tiquets els que es van fer durant el cap de setmana. Hi havia més expositors, també fa que segurament la gent pogués triar més, i per tant doncs, s'ha multiplicat, s'ha incrementat gairebé un 50% el nombre de tiquets que van fer respecte a l'any passat. En quant als visitants, consolidem, igual que l'any passat, que gairebé el 50% són gent de fora de la comarca, i això també és una dada molt positiva. Ja l'any passat eren aquestes dades, doncs aquest any també ens movem gairebé el 50%, especialment doncs, gent comarques de Barcelona, però també comarques de Tarragona i de Lleida. Inclús vam començar a detectar una tendència, que ja us vam explicar també a l'estiu, de francesos. Recordareu que a l'estiu, com valoràvem les visites de l'oficina de turisme, que havíem recuperat una mica el turista francès, sobretot amb accions que està fent el patronat de turisme, etc etc, doncs vam detectar també francesos que van venir a veure la fira. De totes aquestes persones que venen de fora, un 86% són gent que venen expressament a visitar la Fira Orígens, i això també ens reforça aquesta idea que anem treballant d'Olot, un espai on la gent ens visita sobretot per natura i gastronomia, i en aquest cas doncs, aconseguim que la gent vingui expressament i que sobretot aconseguim un tipus de visitant, que és el que també ens valora molt els expositors, que és aquest visitant gourmet, especialista en gastronomia, en cuina, i que doncs, es mou. No només anem a donar un vol a Olot o a la Garrotxa, sinó que ve expressament a la fira. També incrementa de manera important gairebé un 20% la gent que quan ve venen sobretot a comprar i degustar. Això ens lliga amb que hagi incrementat tant els tiquets. És a dir, la gent realment va a la fira per comprar i per degustar, i també ens incrementa respecte a l'any passat, passa de 12 a 20 euros la despesa mitjana que s'ha fet a la fira. Que, per tant, la gent també gasta més, compra més, i això també ens reforça la idea de que les fires al final han d'intentar que hi hagi negoci. Ens diuen també gairebé el 97% de gent que repetiria en cas de que es fes una tercera fira, per tant, anem fidelitzant el públic, que això també ens sembla important. I pel que fa als expositors, un 60% ens diuen que han aconseguit els seus objectius, el 90% ens diuen que tornarien a participar, per tant també uns percentatges molt, molt elevats, i 8 de cada 10 la valoren bé o molt bé a la fira, per tant també satisfacció amb els expositors en un any en el que eren més expositors que l'any passat. Per exemple, l'any passat hi havia només una parada de torrons, doncs aquest any hi havia dues, de formatges l'any passat hi havia tres, doncs aquest any hi havia sis, per tant hi havia més competència, però tot i això, doncs 8 de cada 10 la valoren globalment doncs molt bé, entre bé i molt bé, i el 90% ens diuen que continuarien o repetirien l'any que ve. L'ocupació hotelera el dissabte gairebé del 100%, amb un increment respecte a l'any passat del 20%. Per tant, també anem aconseguint, no només amb Orígens, segurament que també amb el Festival de Lluvèrnia, doncs que aquest cap de setmana fos un cap de setmana amb una ocupació molt important.
Destacar també que amb el que fan els punts d'atenció que teníem de donar informació, que s'incrementa i gairebé un 50% de la gent que hem atès en aquests punts d'informació, gairebé un 50%, la principal motivació és la gastronòmica, i això també, i especialment a la tardor, on sobretot la gent ve per la caiguda de la fulla i la fageda, home, que siguem capaços també que la gent es mogui a la Garrotxa per la gastronomia, sabeu que és un discurs que hem intentat anar a repetir i que doncs volem anar consolidant. I que també, després de parlar amb els restaurants de la comarca i de la ciutat, a través de l'associació d'hostalatge, doncs hi ha un increment també, hi va haver un increment també en quant a... això són elements que són, diguem, complementaris, però que al final ens ajuden molt a anar treballant amb esdeveniments que porten gent i que al final no és només l'activitat econòmica purament de la fira en si, sinó que el benefici acaba sent també de tots els sectors econòmics de la ciutat i de la comarca. Des d'un punt de vista de comarca, crec que seria bo també que siguéssim capaços tots els productors de la comarca de tenir una presència unificada a la fira. Els que hi vau ser vau veure la presència que tenien la gent de Lleida del Gústum. Jo crec que aquest és un repte que ens l'hem de posar la gent de la Garrotxa, que estaria bé tenir una illa unificada de tots els productors de la comarca. La tenim pressupostada per l'any que ve, per tant, tenim ganes de tornar-la a fer i bé, doncs, tenim ganes de tornar-la a fer i de tornar-nos a implicar. Potser un altre repte que tenim, que és més complicat, és implicar més la ciutat en aquesta fira. És a dir, que això és més complicat. Jo crec que així com amb Sant Lluc hem aconseguit fent el canvi d'ubicació, que Olot visqui molt més Sant Lluc i que tots els sectors se'n beneficiïn més, van orígens, tot i que tenim el trenet i que ha transportat més de 1.000 persones el trenet que teníem, i per tant sí que hi havia gent que se'n anava al centre. Bueno, al final és veritat que segurament hi ha gent que ve a la fira, visita la fira, se'n va a dinar i no acaba passejant per la ciutat, no? Bueno, és complicat una fira com aquesta és poder-la traslladar al centre perquè tenim la infraestructura que tenim, però hi intentem anar fent coses, vam fer el gastrocini als cinemes, hem fet activitats amb els comerciants, però segurament també hauríem d'anar pensant com la ciutat pot viure més aquesta fira independentment de l'espai i del cap de setmana, no? A la Fira Orígens es va realitzar un concurs que dels 300 participants la guanyadora ha estat la Mercè Garcia, que s'emportarà un lot de productes de la fira.